El regidor de Cultura, Raül Llopis, i el president de la Comissió d'Arts Escèniques del Consell de Cultura d'Alcoi, Adolfo Matais, han donat a conèixer la convocatòria del primer Festival Nacional de Teatre Amateur Teatrama Alcoi 2021, que es celebrarà al municipi el dijous 4, 18 i el 25 de novembre de 2021. Per presentar la primera mostra de teatre amateur d'Alcoi a nivell nacional. És una proposta que naix de la Comissió d'Arts Escèniques del Consell de Cultura d'Alcoi i que hem estat en anys anteriors, diguem, calfant motors, fent-ho a nivell local, i ara ja enguany hem decidit lançar-se i esperem que ens acompanyi la situació i la pandèmia per poder tindre un bon resultat. Molt d'èmfasis en el que és la proposta, una proposta d'una mostra de teatre amateur a nivell nacional, on qualsevol companyia de nivell amateur que siga de tot l'estat espanyol pugui presentar-se i que a nivell d'Alcoi puguem gaudir de totes aquestes propostes a aquest espai, al Teatre Calderón, que serà l'escenari de totes aquestes representacions que es duran a terme en els primers 3 dijousos del mes de novembre d'enguany.